figura de l'assistència neix en un moment en què ja era tothom conscient que el nostre ordenament jurídic en aquesta matèria havia de canviar degut a la Convenció sobre els drets de les persones amb discapacitat i la previsió que fa aquesta, en el seu article 12, que totes les persones puguin gaudir de la seva capacitat jurídica sense altra limitació que la pròpia voluntat i preferències. Al sistema jurídic espanyol no quedava clar si això arribaria a substituir els règims de tutela i curatela existents o si, pel contrari, es podria conciliar aquestes figures existents amb altres de noves. Mentrestant, seguint la dinàmica que altres ordenaments jurídics propers, com l'italià, l'alemany, molts anys abans, i el francès havien tingut, en el cas de Catalunya, la llei 25/2010 va introduir aquesta figura nova, complementant el sistema existent, amb tutela i curatela, donat que és el mateix que en tot el marc de l'ordenament jurídic espanyol. Crec que la figura de l'assistent personal suposa un treball molt important per la persona en el seu camí cap a la capacitació i cap a l'autonomia. I és dintre d'aquest procés una mica que els professionals també ho hem d'emmarcar quan fem la proposta a la persona, de poder-la ajudar a demanar aquest suport. La fundación funciona a chavales que tienen problemas económicos y personas que igual están enganchadas a la droga, necesitan ayuda. Entonces la fundación le da una ayuda para que el chaval el día de mañana se independice solo. La novetat d'aquesta figura, de l'assistència, és que no es basa en la incapacitació. La persona amb discapacitat sol·licita al jutjat la necessitat d'un suport per exercir algunes esferes de la seva capacitat jurídica. Aquest suport pot abastar l'àmbit personal i patrimonial i és la pròpia persona que determina que vol l'assistència, qui ha de donar-li aquest suport i els àmbits pels quals vol ser assistit. Bé, des de la Fundació el primer que recomanem és, si és possible, abans d'iniciar el procediment de jurisdicció voluntària, és que la persona vingui aquí, el puguem atendre, parlar, orientar i escoltar fins a quin punt necessita o no els suports i en quin àmbit per poder fer la demanda molt més precisa. Tot i així, no sempre venen, a vegades arriba directament al cas. En el moment que ens arriba des de la Fundació, el que fa és citar a la persona i elaborar un pla de treball conjunt. És molt important aquest pla de treball perquè en ell s'han de reflectir les voluntats i les preferències de la persona, que és un dels punts claus que defensa la Convenció de la ONU. El jutge, un cop rebi la petició, ha de tramitar-ho a través d'un procediment de jurisdicció voluntària, molt flexible, molt fàcil de gestionar, no cal advocat i procurador, hi ha un contacte directe entre el jutjat i la persona per valorar fins a quin punt necessita aquest suport. Un cop ho valora, escoltant la voluntat de la persona, el jutge ha de designar qui li prestarà aquest suport i ha de perfilar en quina mesura el suport inclourà l'abast personal, l'àmbit personal, aquelles qüestions de salut, de tenir cura de la llar, de gestions, tràmits, etc. Per exemple, que tens una malaltia, que te sents deprimit, doncs també els dic, mira, no em trobo gaire bé, que me sento molt sola, doncs vau, te va bé que vingui a veure't a tal hora? Ja els dic, bueno, doncs sí, vine, ja pots venir. I venen, doncs xerrem. Mi marido y yo teníamos problemas para administrarnos la economía de casa y
y en el punto de que llegamos a dejar de pagar 2 meses y con el miedo de que nos embargaran la casa. Y bueno, pues gracias a la fundación pues nos pudimos poner al día y bueno, y no nos han embargado el piso. Un dels principals temes que preocupa la gent és el tema econòmic. Llavors el que fem nosaltres és agafar els ingressos que té aquesta persona, valorar quines despeses té fixes cada mes i a partir d'aquí quin remanent li sobra al mes per gastar. Llavors estipulem que faci els pagaments per garantir que tingui les necessitats bàsiques cobertes i amb el que li sobra acordem com vol gastar-s'ho, si vol un ingrés de cop per gestionar-s'ho ell mateix o prefereix un ingrés cada setmana. Llavors per aquí s'ajusta. Había tantos problemas conmigo que gastaba mucho dinero, y mi padre se que no llegaba a final de mes, y estas cosas así, pues nuestros padres se echan un mundo muy grande, ¿no? Muy elevado, muy bestial, digamos. Y claro, al final, ahora, pues, ya que fui a la fundación titular, ya ahora estoy bien, ¿no? Gracias a Dios estoy bien. Llego al final de mes, a veces me sobra, a veces llego justo. Si no es preveu aquesta funció de suport en l'administració ordinària, la figura de l'assistència només vetllaria perquè aquells actes extraordinaris en l'àmbit patrimonial, com pot ser vendre, endeutar-se, avalar deutes d'altres, repartir una herència, només vetllaria per aquestes. Si s'introdueix l'administració ordinària, s'eixampla molt la capacitat de donar suport. Una vegada constituït, el control jurisdiccional s'estableix en el mateix acte de designació i es pot assimilar a moltes qüestions de tutela i curatela. Això el fa una figura molt avantatjosa per a aquelles persones que volen rebre un suport però també tenir la garantia que aquest suport té una supervisió jurisdiccional, a diferència dels poders preventius en els quals aquest suport jurisdiccional i aquest control no hi és. Penso que la figura de l'assistència és important des del primer moment en què és algo voluntari que accepta la persona, perquè això la situa en ser partícip des del primer moment del seu procés i de les dificultats que li suposa la malaltia o el patiment psíquic que està tenint. Va bien, porque la fundación titular lo bueno que tiene que te ayuda en cualquier problema, te ayuda. Sea el trabajo, puedes hablar con ellos del trabajo, puedes hablar si estás enamorado de una chica, puedes hablar con ellos, sin problema. Si la chica es española o extranjera, ya hay problemas, porque igual te engaña, te puede ir contigo por el tema del dinero. Pels professionals podem treballar la figura de l'assistència quan hi ha una certa consciència de dificultat, de malaltia, quan hi ha un bon vincle també amb nosaltres perquè confien en el que els hi pots proposar i suposa un treball dintre del procés de la consciència i de reconeixement de la persona perquè l'acompanyes una mica a poder anar veient en quines àrees necessita ajuda, no des del teu punt de vista, sinó des del punt de vista de la persona. La persona a la qual el jutge li ha assignat un assistent manté la capacitat de poder demanar que cessi la mesura, que no la necessita més, que no la vol. I en cap moment l'assistent pot interferir en la vida de la persona contra la voluntat d'aquesta, ni en l'àmbit personal ni en l'àmbit patrimonial. Nosaltres apostem per aquesta figura. Pensem clarament que ens apropa al nou paradigma de donar suport a les persones segons els seus drets, voluntat i preferències i no interferir en la seva vida en la mesura que per ells mateixos poden desenvolupar les seves decisions amb el suport adequat.
L'article 12 de la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitats de les Nacions Unides diu que les persones amb discapacitat, totes, sigui quin sigui el grau d'afectació o el tipus de discapacitat, tenen dret a l'exercici de la seva capacitat jurídica en igualtat de condicions i a rebre suport per fer-ho. La Convenció suposarà l'abolició dels règims vigents d'incapacitació i de tutela i hauran de ser substituïts per nous sistemes de suport a la presa de decisions que, en qualsevol cas, respectin els drets, la voluntat i les preferències de la persona amb discapacitat que desitgi rebre'ls. La figura de l'assistència s'apropa a aquest nou paradigma.